Ale, bonica, em vaig a dormir, Ara, bona nit. No, esta nit no. És que tinc molta son i estic cansat. Ale, queda't ahí, Em vaig a dormir. Ale, bona nit. Ai, pillina! Ai, bueno, si el poses així, va, anem a dormir, va, vine amb mi. Ai, que pillina que eres. Mira totes les taules ahí. Ai, bona nit. Ai, com